veure la resta de la casa. I el jardí, sobretot el meu estimat jardí dels cirerers. Si no es posa una solució, el jardí dels cirerers i tota la finca es traurà a subhasta pública el pròxim 22 d'agost. La nostra tia va prometre d'enviar-nos diners. El mal és que no sabem ni quan ni quina quantitat. I quant us pot enviar? 100.000 rubles? 200.000? A casa no tenim menjar. I sé que li heu donat una moneda d'or a un transeünt o un captaire. La mamà? No se n'adona de res. I vostè és un inútil! Jo? Sí, un inútil! Si deixi que aquesta finca arribi a la subhasta, això no passa. Ho juro amb tota la meva ànima. Sense el jardí dels cirerers la meva vida no té sentit. I si no hi ha més remei que vendre, que el venguen. Però que em venguen a mi també amb els arbres i el riu. Però per començar a viure el present s'ha d'assumir el passat. Només així podem superar-lo i liquidar-lo i expiar tantes injustícies. El jardí dels cirerers!